Bé, com ja s'ha comentat, en els darrers mesos hem viscut a les Illes Balears una explosió creativa i han aparegut nous jocs de taula en català lligats al nostre entorn. Hem pensat que avui és un bon moment per conèixer aquests jocs de primera mà, de fet de la mà dels seus creadors, que són aquí, per presentar les seves experiències i innovacions. Començarem pel joc Iràs i no tornaràs. En Marc Cantallops ha estudiat un Higher National Diploma en desenvolupament de videojocs i actualment és professor de mecàniques de videojocs i preproducció a l'Escola de Disseny de les Illes Balears. A banda, ha participat en la creació de diversos videojocs, principalment com a dissenyador de joc a diferents empreses del sector. Va rebre una menció d'honor al concurs de creació de videojocs Mallorca Game 2017 i guanyar el Premi de Creació de Videojocs Palma Activa 2018 amb el projecte Babel. A més de fer classes, es dedica professionalment a la creació de jocs de taula. El seu primer projecte és precisament Iràs i no tornaràs. Endavant. Moltes gràcies. Bé, jo sóc en Marc Cantallops. Estic molt content d'estar aquí presentant el nostre lloc en aquest auditori tan interessat. Primer de tot, donar les gràcies a Laia i a CIEB per organitzar aquestes jornades i seguint en els agraïments, òbviament, a l'institució Antoni Maria Alcover, que no sé si suposo que són per aquí, perquè van ser els primers que ens van donar una empenteta econòmica per començar amb el projecte i, òbviament, en Sandra i a la Generalitat de Catalunya perquè ens van donar la subvenció que realment ha fet no només realitat el projecte, sinó que l'ha fet viable a nivell econòmic, el qual és imprescindible si volen seguir dedicant-nos a això, si volen que no se quedi aquest event en una anècdota, sinó que tingui projecció i crec que la té. Bé, us presento un poc Iràs i no tornaràs. Iràs i no tornaràs és un joc de taula inspirat en les rondalles mallorquines. Podeu veure. Bé, després veureu imatges allà. Bé, us he de dir que també des que me dediquen als videojocs o que estic ficat dins el món dels videojocs, sempre havia tingut dins el cap, havia duit molt de temps, l'idea de fer un joc inspirat de qualque manera en la cultura local. La cultura, en la història, el paisatge, tots aquests elements que fan, perquè no sé, jo considero que són molt potents, tenim una història mil·lenària, moltíssimes cultures i això, diferents pobles que han passat per aquí, i com que sempre havia volgut fer aquest videojoc, però el vaig començar a fer fa molt d'anys, fa més de 10 anys, però sempre va ser un projecte un poc massa ambiciós per la meva capacitat, per la meva habilitat i per la meva situació. Però això, i com que el vaig deixar un calaix, però bueno, és que la idea nuclear sempre va estar allà. I sempre ho defensaré, la idea de fer un joc de taules sobre les rondàs no va ser meva, me la van donar, me la van regalar. Qualcú m'ha dit, per què no fem un joc sobre les rondalles mallorquines? I allà va ser quan la bombolleta se m'ha tornat a il·luminar. Esclar, per què no fem un joc sobre les rondalles mallorquines? Si té tot el sentit del món. O sigui, per què no existeix encara aquest joc? Va ser realment la resolució que va arribar i va ser immediat. Va ser tal qual m'ho varen dir, m'ho vaig posar amb molta determinació. I canviar de videojocs a joc de taula no va suposar gran problema, perquè sobretot jo com a dissenyador la feina és molt similar, jo me dedico a imaginar el joc, a escriure les regles, a crear un univers que tingui sentit, a provar-lo, assegurar-me que tot funcioni, i és el mateix procés. O sigui que realment no he canviat de feina, simplement he canviat de mitjà. I bé, varen començar a desenvolupar-lo. Com que era un joc sobre les rondàs tenen un element narratiu molt important, i òbviament el joc té un component narratiu molt important. El joc tracta de jugar una rondalla. Llavors, en el principi de la partida, se tria una de les 4 rondalles que venen dins la capsa i la rondalla que has triat determina tant la composició del mapa com les diferents proves que han d'anar resolent els jugadors. També molt important, el joc és narratiu i col·laboratiu. Tots els jugadors van junts, també per la mateixa naturalesa de les rondalles, de les fonts. Els protagonistes sempre són herois que s'han d'enfrontar a un repte i que van resolent els diferents reptes a mesura que se li van plantejant fins que completen la gesta que se li havia plantejat en el principi. I en aquest cas també tots els jugadors són herois que junts han de completar, han de col·laborar per completar la rondalla. El dolent és el dimoni
El dimoni és el que intenta, a través d'una baralla pròpia, és una entitat invisible, és el que posa entrebancs en els jugadors per tal de que no completin la partida. I d'aquí, a l'altra banda, els jugadors, a través de la seva col·laboració, a través del seu enginy, de la presa de decisions, s'han d'enfrontar al dimoni i completar aquesta rondalla. Llavors, en quant a... Bé, el joc és per a 2-4 jugadors a partir de 12 anys i d'una durada aproximada d'una horeta. A partir de 12 anys perquè té certa complexitat, de complexitat és similar a un Catan o un Pandemic, en el que òbviament m'inspiro per crear aquest joc, i realment en aquests rangs d'edat hi solen entrar molt bé. De fet, l'hem provat molt. Bé, nosaltres mateixos som professors, la meva dona, que és part de l'equip, és professora de secundari, l'hem provat molt a instituts i en aquest rang d'edat és on millor t'hi entren. Els atlotets d'entre 12 i 16 anys passen un gustet, fins i tot poquet abans, en els darrers cicles de primària, funciona molt bé, 5è i 6è, i òbviament també és un joc per adults, mal que el disfruten els adolescents, que el disfruten i els agrada molt, està pensat per això, per aquest rang d'adolescent i adult jove, i els resultats, estem bastant contents amb els resultats, així que, però bé, si voleu saber més, vos convido a jugar-lo, que és la millor manera en la que podeu conèixer un joc. Fins aquí. Moltes gràcies. A continuació presentarem el joc Aïllats. Antoni Prelló és mestre d'Educació Infantil al CEIP Les Cases Noves, a Mallorca. Ha exercit la docència també a Eivissa i a Formentera i ha estat director de l'Escola Gabriel Palmer a Estellencs. Explica que la idea d'Aïllats es va gestar a Menorca durant un viatge i que pretén ajuntar tot allò que l'ha acompanyat durant la seva vida, jugar, ensenyar a través del joc i poder viatjar pel nostre arxipèlag. Hola, bon dia a tothom. Sí, som Antoni, com ha presentat ell. I la idea, com ha dit, va néixer a Menorca, un dels viatges, ja que nosaltres tenim com a costum d'allà on viatjam, agafar com un souvenir un joc de taula d'allà on s'hi pot ser. I va néixer per una necessitat, perquè vàrem veure que hi havia molt poca demanda, aleshores vam dir, la meva idea va ser, vaig intentar crear una cosa primer de Menorca, vaig pensar. Però després, com que havia estat a Eivissa i a Formentera vivint, jo era mallorquí, per tant dic, perquè no ho faig de Balears. I Menorca, com que hi tenia coneguts i companys meus, així va ser un poc com va néixer la idea d'Aïllats. Aleshores vaig començar a pensar de quina manera podia fer un joc i quan tenia més o menys la idea ja va ser quan em vaig reunir amb l'il·lustrador, que és en Robert Campillo, i van començar a fer feina amb aquest joc. Després s'hi va sumar en Xavi Vila com a dissenyador i ara tenim aquest resultat que és el joc. Aleshores també vàrem haver de pensar una narrativa, una manera de dir com ja tenim una manera de jugar, però és a dir, quina és la història, què hem de fer. Aleshores vàrem pensar que en Ramon Llull, a un dels seus viatges, va destapar un llibre que no tocava, aleshores va com a sortir unes ànimes fantasmagòriques que van entrar dins cada dins diferents personatges de les Balears, que són els que han d'intentar combatre per tornar a restablir la pau. Un poc aquesta és la història del joc. Aleshores, el joc està adreçat a infants a partir de 10 anys, se pot jugar de 2 a 4 jugadors i la durada aproximada és uns 35 minuts. La idea és que nosaltres ens mourem per les illes i depenent d'allà on caiguem podrem fer diferents coses. Una vegada ens hem mogut i hem fet el que ens diu la fitxa allà on estem, podrem jugar cartes de la nostra mà amb l'objectiu de reclutar l'exèrcit el més fort possible per el que vos deia, per intentar aconseguir combatre a un personatge de cada illa, perquè una vegada aconseguim una carta de cada illa se guanya la partida, perquè conformen un poc el pergamí màgic que ens permet restablir la pau.
També volíem donar les gràcies a l'Institut d'Estudis Balears perquè ens ha donat molt de suport, igual que l'Ajuntament de Marratxí, i també perquè fos viable un poc el que diu en Marc, vam haver d'entrar en campanya de Verkami per poder finançar el joc. També com a Inalaia, entre avui i demà ens arribaran els jocs per poder-los distribuir aquí. Ara estava parlant també amb en Peu de Joc, que és l'editorial que també s'encarrega de la distribució, i ens han dit que d'aquí 2 o 3 dies la gent que va participar a la campanya ho tindrà a la península. I bàsicament és un poc aquesta la idea del joc. Molt bé, moltes gràcies. Bé, a continuació presentarem Story Island. L'autor d'aquest joc és en Montma Mingot, que no ha pogut venir avui a Palma, però ens ha enviat un vídeo. Montma Mingot és actor i director d'una companyia de teatre familiar creada l'any 2009 a Eivissa. També és creador d'Entusiàstic, organització de projectes educatius i soci fundador de Creative Art, una productora cultural. L'any 2020 va iniciar una investigació de les rondalles populars eivissenques per dissenyar una eina amb la qual preservar la tradició oral a través de la creativitat. Va ser així com l'any 2021 va crear Imagilla't, una eina didàctica de creació narrativa en format de baralla de cartes inspirada en les rondalles populars i en la cultura tradicional eivissenca. El projecte ha evolucionat per donar pas a Story Island, que és un joc de cartes per crear històries que té el suport de l'Institut d'Indústries Culturals de les Illes Balears. Podem projectar el vídeo? És aquí. Em diuen que no, que és de... Hola, soc en Montma Mingot, d'Entusiàstic, i soc el creador. Hola, soc en Montma Mingot, d'Entusiàstic, i soc el creador de Story Island. Story Island és un joc de creació d'històries inspirat en la Eivissa tradicional. Soc narrador professional des de fa 15 anys i vaig voler crear un joc perquè la gent pogués crear totes les històries possibles. Us ensenyo com se juga. Story Island està format per 64 cartes, totalment il·lustrades, i que cada una representa algun element de la cultura eivissenca o de la seva tradició oral. Aquestes cartes es poden fer servir simplement agafant-ne 3, per exemple, i contar una història. Però també hi ha un mode competitiu per jugar, que us explicaré ara mateix. Per exemple, una persona serà el contacontes i 2 companys més, en aquest cas, si juguem 3 persones, seran els adivinadors. En què consisteix el joc? Doncs és molt senzill. Simplement, el contacontes haurà de crear una història començant amb la carta de la seva esquerra. I després continuar la història amb una de les 3 cartes de la persona de la seva esquerra i una de l'altra persona i acabar amb la carta de la seva dreta. Però què succeeix? Els altres jugadors tindran 3 cartes més a sota amb les que intentaran marcar, girant amb la carta, mirant amb aquesta fletxa cap al centre, quina carta creuen que el contacontes farà servir. Així, el contacontes crearà la seva història sense saber quina carta ha marcat cada un dels adivinadors. I una vegada conté la història, es podrà saber si la seva història ha adivinat, si l'adivinador ha adivinat la carta o no l'ha adivinat. En cas que l'adivinador adivini la carta, se la queda com a punt. En cas que l'adivini el contacontes, se la queda el contacontes. I així es fan tantes rondes com jugadors hi ha, es van creant diferents històries i d'alguna manera, jugant, estem creant històries inspirades en la Eivissa tradicional. Story Island ha rebut el suport de l'Institut d'Indústries Culturals de les Illes Balears i ara mateix s'està utilitzant en moltes escoles de les Balears per crear històries jugant. Bé, continuam amb els misteris de la Roqueta. En Marc Sales
És mestre d'Educació Infantil al CEIP Santa Isabel de Palma i formador de competència digital als centres de formació de professorat. La seva metodologia d'ensenyament està basada en l'aplicació de dinàmiques lúdiques per motivar l'aprenentatge dels infants. La divulgació de les seves experiències a xarxes socials l'ha duit a impartir formacions en l'aplicació de l'aprenentatge basat en jocs a diferents llocs, com per exemple a la Facultat d'Educació a la Universitat de Barcelona. És autor de jocs de taula en el seu temps lliure i avui ens presenta Els misteris de Sarroqueta, un joc digital amb el qual es pot treballar la competència lingüística en llengua catalana mitjançant el folclor de les Illes Balears. Bé, bones, la presentació ja no cal que la faci, no me poden preguntar ni jo. Bé, resumir els comptes, tinc el compte de Profe de Mesa, per Instagram, per si voleu consultar això, propostes lúdiques que faig de la meva aula infantil, i el que vinc a xerrar avui de Roqueta Lúdica. Roqueta Lúdica és un projecte que va sorgir de la meva necessitat de fer joc de taula basat en trets característics de les Illes Balears. Sí que m'agrada fer jocs i intentar publicar-los en editorials nacionals, però sempre hi ha una dificultat si vol fer un joc local, a l'hora de poder difondre-lo a nivell nacional. Així que vaig dir, vinga, haig de començar una cosa petiteta, menys si se va fent cada vegada més gran, i així poder emprar la cultura de les Balears per al meu hobby, que són els jocs de taula. I així va néixer Roqueta Lúdica. Tenim dos jocs, com han dit, que el primer és el Misteri de la Roqueta, que sobretot vinc a xerrar avui, però primer sí que vull presentar un poc el Can Amunt, Can Avall, que està basat en una festa que se fa cada any a Palma, que si no la coneixeu, un dels objectius del joc és difondre el que és la festa, que cada vegada se conegui més. I bé, bàsicament és un joc on hi ha dos bàndols, Can Amunt i Can Avall, tematitzat en dimonis, òbviament, per tema de les illes, i on els dos bàndols han de lluitar amb aigua per intentar banyar en els altres el màxim possible. La festa tal qual a Palma és així, cada any, el primer diumenge d'agost, de setembre, perdoneu. I bé, el joc està creat per jo, però il·lustrat per en Víctor Trufer, que és un dibuixant de còmic i de contes aquí de Mallorca, també amic meu, i el joc és a partir de 7 anys, de 2 a 5 jugadors. El joc, per ara, està en fase d'il·lustració, però sí que a final de desembre s'enviarà a producció, perquè després en febrer sortirà a campanya de Verkami, si arribem a l'objectiu, que arribarem, sortirà a la venda segurament abans de l'estiu o durant l'estiu. Aprofitar per dir que si qualcú està interessat, aquí de fora tindrem el QR per poder seguir la campanya amb un compte de Google. En el Verkami també ens ajuda en Peu de Joc, que és l'editorial que també ha ajudat un poc en el tema d'aïllats. És una editorial catalana i que ens ajuda un poc a assessorar el que és el projecte, com fer el Verkami, el tema de la distribució. En el primer projecte volíem comptar amb ells per tenir ja agafar l'aprenentatge de com fer un joc, com distribuir-lo, i així el dia de demà tots els projectes que facem, fer-los per nostre compte. Ve aquí fotos de diferents fires on hem presentat el joc, l'estem donant a conèixer ara, me'l veureu a moltes bandes. El que venc avui, Misteris de la Roqueta, és un joc que sortirà mitjançant aplicació, aplicació mòbil, que surt aquest 31 d'octubre. Està basat en la nit de les ànimes, un poc, aprofitant el context, no tant Halloween, sinó vaig agafar nit de les ànimes, òbviament, per difondre un poc el que és la cultura. De què tracta Misteris de la Roqueta? Bé, és un joc on el primer pack de cartes té 9 cartes, com aquesta que he dit aquí, però bé, després les veureu allà en persona, més a prop, són cartes digitals, que tenen 2 cares. A la primera cara tenim un plantejament basat en un plantejament hipotètic basat en un aspecte de la cultura, una llegenda, més endavant poden ser rondalles. Aquí, per exemple, tenim la Maria Enganxa. El jugador té el mòbil i llegeix la resta del grup, perquè és per jugar en gran grup, i llegeix el plantejament. Un nin va goitar un pou i d'aquest va aparèixer una dona que el va arrossegar cap al fons. Els altres jugadors han de fer preguntes, en català, en el jugador que té el mòbil, i li han de fer preguntes que només se poden respondre en sí, no o és irrellevant. I la idea és que cada vegada en preguntes se vagin concretant i els jugadors puguin arribar en el desenllaç, que és el que hi ha a la següent diapositiva, que no llegirem en veu alta per no fer spoiler. I cada carta està basada en això, en una llegenda, una tradició oral, més endavant poden ser rondalles. La idea és que sigui un joc
on ara aquestes primeres 9 cartes o reptes seran gratuïtes, se pot descarregar l'aplicació gratuïta a partir del 31 d'aquest mes, i cada 3 mesos, en principi, més o manco, s'afegiran 9 cartes noves, cada vegada, perquè el joc cada vegada sigui més gran. La idea també és, ara mateix està en català i castellà, la idea també és poder treure-lo en dispositius iOS, perquè ara mateix només està disponible a Android, perquè el tema iOS, quan jo ho porto per ara de la meva butxaca, tot el que surt de Roqueta Lúdica, tenir una aplicació iOS són quasi 100 euros a l'any, o sigui que també puc aprofitar per demanar si hi ha qualque tipus de suport i escriure correus. I bé, qualsevol interessat en les cartes i en els reptes, aquí de fora les tindré i els podreu veure, els 9 primers reptes. Les il·lustracions, aquí veig, també estan basades en el que és cada repte, i l'aplicació també la podreu veure aquí de fora, perquè el menú, sí que la foto que he posat aquí és una beta, diguem, aquí de fora podreu veure més l'aplicació com està a dia d'avui i com sortirà també, així com la música, crèdits i de més. També l'hem mostrat a fires i bé, ja per acabar, bàsicament, recordar la importància de seguir a xarxes, no només allò Roqueta Lúdica, sinó tot nosaltres, per donar suport a el que són aquests projectes nascuts aquí. I si mos veus a qualque fira també podeu seure a jugar, que estem encantats. I bé, que no cal aquí, sinó que en un futur s'idea seguir els més jocs basats en tradició, carnestoltes, foners, se'n pot dir spoiler, i bé, gràcies per haver escoltat tota la presentació. Moltes gràcies. I per acabar aquesta taula de presentacions venen en Pere Bennassa i en Antoni Caldentei a presentar Rondaulles. Ells van començar a jugar junts a jocs de rol com ara Dungeons and Dragons o Magic the Gathering quan eren a l'Institut Verge de Sant Salvador de Felanitx. Ara són professor d'informàtica i mestre d'escola respectivament. Han fet incursions en el cinema amb el curtmetratge Cupido i el llargmetratge Yeshua. L'any 2013 van crear el joc de cartes de la natura de les Illes Balears Els vents de gimnèsies i pitiuses, consistent a construir cadenes alimentàries amb els animals de les Illes Balears, editat per la Conselleria d'Agricultura i Pesca. I l'any 2023 va veure la llum el joc Rondaulles, editat per Nova Editorial Moll. Un joc de contar històries amb els motius de les rondalles mallorquines d'en Jordi de Racó. Bon dia, som en Pere Bennassa, en Toni Caldentei, i som els que han creat el joc Rondaulles. És un storytelling, és a dir, aquí hi ha 6 daus, i cada dau té un dau de personatges, un dau d'espais, dos daus de bèsties i un de màgies. I l'objectiu del joc és tirar els daus, un sort que digui la taula, o sigui, tots els jugadors que vulguin jugar, se van tirant els daus i se compta una rondalla. Aquesta seria un poc les regles del joc de rondables. És un storytelling que va ser en Toni, aquí ho tenim. Toni, te pots acostar perquè també podrà xerrar una estoneta, saps? Ja saps que som un poc dispers. I en Toni, ho hem dit abans, han creat jocs abans, també són jugadors de rol, com els companys d'aquí, a la taula, i com molt d'altres, perquè van ser una època de descobriment, d'aprendre històries d'una manera lúdica. I sí que m'ha passat un dia que jo anava a Toni, això va ser el naixement de Rondaulles, i vaig dir, estava llegint, de veig 5 vegades que vaig llegir les rondalles, i tenia mapes, tenia apunts, no sé què, tal, i estava catalogant allò. I m'apareix que aquí va ser un poc l'idea de dir, s'ha de treure qualque cosa, qualque projecte, perquè si no això queda aquí i és interessant que una persona que està fent aquesta tasca ho mostri. Sí, ara diràs una cosa, Toni. Això mateix. Això fou que jo faig escola a Caladà
i feien racons a les aules. I hi havia joc de daus, sobretot uns irlandesos que són molt forts, i d'altres castes, i vaig dir, un dels nostres motius, i d'aquí també. Ja tornava a donar. La idea va sorgir exactament està copiat, però per una necessitat i d'una forma lúdica de jugar que existeixen uns daus i els al·lots els empleaven. I aprofitant la tasca que s'havia fet sobre les rondaes, se van catalogjar 6 daus i se va treure. Aquesta informació de cada un dels daus, nosaltres hem aprofitat, bé, com avui en dia se fa, tenia una pàgina web, que és rondaulles.cat, aquí no tindrem... Hi ha una pàgina web, que és rondaulles.cat, allà on podeu trobar les regles, la història del joc, i també se pot trobar informació de cada un de les cares dels daus, un breu resum, per exemple, del drac, de la gitalineta, del vaixell, i això són històries, vull dir, són escrits que s'han anat fent de catalognacions de cada un dels personatges. Això va molt bé per si ho vols jugar i millorar el joc i introduir-se dins les rondaes, i allà ho teniu. També surten dins la web aquesta, surt de cada dau en quines rondaes apareix, i també surten il·lustracions que poden ser útils per imprimir-se i pintar-les i coses d'aquestes. Ara, Antoni, pareix que vol dir coses. Vinga, va, digues. Bé, els motius són trets de... És a dir, no són atzarosos. Han fet una extracció estadística i per això han posat, per exemple, el gegant perquè apareix a 15 rondaes i no han posat el Meloro Rosso al rei Tortuga i Drac perquè només surt una. I així, però vos imagineu que sí que surt el dimoni o la serp o això i d'altres no surten. Què més? Els dibuixos aquest que diu de la web és que l'editorial Moll que ha editat això, la nova editorial Moll ha mollat les il·lustracions que eren fetes d'en Borja Moll i d'altres il·lustradors d'ençà i ara com que ha prescrit els seus drets d'imatge o no sé què i per primera vegada se poden veure totes les d'aquí 36 motius, n'hi ha moltes més. I fins i tot d'algunes que ja no apareixen, que aparegueren en edicions anteriors. I què més? No sé. Ara, per exemple, el triar el tema de les rondaes, tenim aquí... Vàrem fer l'altre dia una conferència, o no sé què era, vàrem fer una xerrada, i allà on se va exposar de què servien les rondaes. I un pot se va treure les conclusions, introducció dels gèneres literaris... Si tu tires aquests daus a uns atlates, no jugaran bé. Perquè què fa quan li donen un dau d'aquests? Sovint s'inventa una història, beníssim, i també sovint tira de trames que coneix. I te conta un conte del germà Grimm, dels porquets o no sé què, i per tant, perquè les seves històries flairin a rondaes, han fet aquesta web on hi ha com a petites pistes que te diuen els nostres dracs treuen foc pels queixals o no sé, detalls que fan que si vas jugant i llegint un poquet amb això, doncs construeixes millor les narracions. I també va haver llegir rondaes, de tant en quant, i per també aprendre les trames i les tríades que apareixen allà per millorar en els jocs rondaulles. Després, també a la web, una de les feines que s'ha fet, després la fiquem allà dins perquè quedi, ha estat fer situació d'aprenentatge, que una situació d'aprenentatge la que s'emplea ara a l'escola per crear una àurea d'aprenentatge damunt un temes i vàrem fer, n'hi ha 3, n'hi ha d'haver 5 allà dins de diferents nivells. I se poden trobar també dins rondaulles.cat.
no? Sí, i som tres. Un informàtic, un documentador i sobretot la dibuixant, Mireia Oliver, que és la que ha fet la feina important. Ja no vol saber de nosaltres i no... Va il·lustrar els daus per aconseguir dibuixar els daus i que diguessin si ara funciona, va estar 2 o 3 mesos explotada per nosaltres dos. Els podríem haver fet a una cosa, a empreses xineses i l'han fet una empresa catalana que es diu Royal Games, o una cosa així, que vull dir que he tirat de la nostra. Sí, publicitat a la moll. I després també una cosa que sí que està en marxa, que és un concurs que se té muntat, que també hi ha les dades i les regles de com participar, que m'apareixés fins dia 23 de desembre i també és dins la web, allà en el concurs. Encara no tenim el cartell i l'esperam, que mos ho facin. I també se pot jugar de més maneres. És a dir, tu pots agafar un dau i que l'altre endevini què hi ha, fent preguntes, o agafar-ne 3 o agafar-ne 2 i veure qui és el més fort, o un cadàver exquisit. Tu pots jugar amb aquest dau, no només has de construir una història, són altres modalitats més senzilles. Sí, es van acudint, sí. Sí, van tirar daus. I després, bé, i ara posarem la pròxima diapositiva, això són les institucions d'aprenentatge, i els daus, els tenim aquí, i aquests són un d'aquesta grossa, perquè jo també vaig treballar a l'equip d'atenció primerenca de Manacor, i vaig fer un d'aquesta grossa perquè ni net de 0 o 3, també amb això, jo me tocava estirar un poc, nins amb endarreriment, en la parla, i amb això tens jocs motrius, fer una esquioloneta, fer una barqueta, fer un llitet, i de passada treure'ls i veure si algun mot, si això que és un castell, ajuden també a fomentar la parla primera d'un infant. Aquests petits també els han fet de mida que no els pugui enviar una lot. Sí, això va ser una... També sabem que els són uns altres, que eren més petits, però les il·lustracions no van anar bé i van haver de fer Anna Mirell que en fem nosaltres. Què més? Va, això, dels concurs, ja ho mireu, perquè hi ha els premis, hi ha les categories de narrativa, de còmic i d'audiovisual, i això és en el web, i els premis són la col·lecció de rondalles, o sigui que és un bon premi que dona sentit al moll. Sí, una pregunta. Una pregunta a l'audiència. Quina és la paraula més important de la vostra vida? Jo llavors diré la meva i en sortirem aviat. La meva és jugar. Jugar és la paraula més important de la meva vida. Ma mare m'ha dit, Toni, vols que juguem a llegir? Ma mare, així fou. I també jugant amb els amics, per tant, jugueu. Bé, moltes gràcies a tots. I abans d'anar al descans, els assistents aquí presencials vos convido a fer-li preguntes ara en el descans perquè tindran els jocs exposats i podreu parlar amb ells. Però en els assistents en línia, si voleu fer preguntes ara, en podeu fer. N'hi ha una que és on podem aconseguir el joc Iràs i no tornaràs, havien demanat pel xat. Sí, bé, està distribuït sobretot a llibreries de tot Mallorca. Bé, ara principalment només se pot aconseguir a Mallorca, sí que tenim qualque contacte ja on començat a establir blinques en Catalunya, però són molt dèbils encara. Sí, està venent, però necessitam encara. Ara, la setmana que ve, aquest mes, fem una feina d'anar-nos a fora. Però bé, el que anàvem a Mallorca, a Palma, a llibreries com el Drac Màgic, llibreria Lluna, a Melicotó, després a botigues especialitzades en joc de taula, tals com Gotham, Neverwinter, Ludicon, Goblin Trader, i després també nosaltres també el distribuïm i el venem nosaltres mateixos. Si vos voleu demanar
nosaltres vos ho vendrem. També important, si és de cara a instituts, escoles i tal, fem packs de descompte, 10% de descompte a partir de la cinquena unitat, però el feim nosaltres. Això sí que m'ho he hagut de demanar personalment. Si voleu comprar només una còpia, podeu anar a qualsevol llibreria. Bé, sembla que no hi ha més preguntes al xat. Hem arribat al descans. Només una cosa abans d'anar a berenar. Si qualcú dels assistents vol un justificant d'assistència, n'hi haurà, en tenim. A banda del certificat, un justificant simplement per avui, en tenim disponibles. I bé, fem el descans, mitja hora, i a les 12 tornem. Moltes gràcies.